Hola, bon dia a tothom de Sant Jordi, un Sant Jordi especial, diferent, donat el confinament i que per tant no el podrem veure i retrobar com tantes altres vegades havíem anat fent per un dia tan especial com aquest. No? Jo us volia presentar avui la meva novel·la Els llops sempre tornen, de Pagès Editors, que anem per la segona edició. El llibre ha tingut força bona acceptació, tant al territori, diguem, com en diferents llocs, i per tant estem molt contents amb la seva evolució. És una novel·la de misteri, d'acció i d'intriga que transcorreix al Pirineu, al Pallars, com he dit, a partir d'un fet real. Un avió alemany, un bombarder Junkers A-88, va caure i la nit del 24 al 25 de març de l'any 44. I això em permet crear tota una història amb una nissaga de pastors, que aquests, vull dir, es veuen involucrats en aquesta història, d'aquest nom real, i en canvi doncs, nosaltres, vull dir, aquí el que tenim és una ficció que em permet parlar doncs, del contraband, dels maquis, de la repressió, i de diferents personatges molt ben estructurats que reflexen molt bé el que seria doncs, el tema del món del pastoreig, la transhumància, per tant, una novel·la que vull dir que us recomano, que és molt distreta, que és molt entretinguda i pel que podeu passar una bona estona. També pretén ser un tribut al parlar amb la gent gran, vull dir, abans ho sembla perquè ells sí que realment poden explicar històries molt reals i que de vegades no cal inventar, sinó que ja la seva càrrega que porten a sobre ja és prou important. Per tant, doncs, bueno, que tingueu un bon Sant Jordi, que compreu llibres, que els llegiu, que els regaleu, i també la Rosa, per suposat, i d'aquesta manera fem una mica menys dur tot aquest procés del confinament. Moltes gràcies i que tingueu un bon Sant Jordi.